Alguns han plantejat, el primer és el contingut. Jo crec que això d'una esquerra valenta, entre cometes, això que diu la dreta, no? d'una dreta covarda o una dreta valenta, nosaltres necessitem una esquerra valenta que parli clarament d'anticapitalisme, no? Tan clarament com parla clarament de racisme i de polítiques reaccionàries l'extrema dreta, no? Sense complexes. Nosaltres crec que necessitem una esquerra sense complexes que digui que sí, que hem de tocar els interessos, la propietat privada, que s'han de nacionalitzar les empreses com va ser el cas ara de la Nissan, quan amenacen de tancar i de deixar fora a 20.000 famílies, incloses tots els treballadors i treballadores que treballaven a les subcontrates, etc. O sigui, amb un programa clarament anticapitalista. En segon lloc, jo crec que hi ha una reflexió també que del cicle anterior, la nova esquerra que va néixer, o les noves forces emergents dins de l'esquerra, van ser, per una banda, el 15M que va donar Podem, no? I aquí a Catalunya va néixer un moviment més ample que va ser el Procés, no? I que va ser un moviment complicat, perquè teníem a l'esquerra, teníem sectors populars, però qui ho va capitanejar va ser justament les forces històriques, no? Del catalanisme conservador, en el cas de Convergència, no? I també després Esquerra, que és la que ara està més al capdavant. I que ahí tenim un debat també interessant de quina ha de ser la relació d'aquesta esquerra i del moviment obrer amb les forces reformistes o amb les forces que es plantegen com a progressistes en el sentit democràtic, no? O que es plantegen com una centreesquerra en el cas d'Esquerra Republicana. I la idea de la independència política, és a dir, de com mantenim una esquerra que no es vagi darrere o que no es conformi a una pressió, no? Ni pressió al PSOE com van fer Podem, i també una posició d'independència i de bel·ligerància, no? Contra el catalanisme, que no només ha defraudat en el terreny nacional, que això ha sigut així, sinó que sobretot ha defraudat o està portant a terme la política tradicional dels governs socioconvergents en su moment, o un govern actualment socioconvergent, no? Dels hereus dels convergents més els d'Esquerra, no?